Comencem la informació meteorològica amb un fenomen inexplicable. Avui, just a les 5 de la tarda, ha aparegut un llit al mig de la Rambla de Can Ros. No sabem si té a veure amb algun canvi meteorològic, que crec que no, de cara al dissabte 21 de maig de 2022. Potser entrarà tramuntana que incidirà directament en les emocions de les vicentines i els vicentins. Les temperatures arribaran a generar un huracà d'alegria i diversió, acompanyat de pluja d'activitats musicals, gastronomia, tallers per a infants, joves i també per als grans. Està clar que l'aire fresc de la vida al barri serà suficient per generar vincles positius que afavoriran sense dubte la convivència i dinamitzaran alhora el comerç local, que és molt necessari avui dia. També tindrem més coses, la lluna també serà plena i gaudiran de la gran diversitat i colors que caracteritzen a Sant Vicenç dels Horts. També es presenten dues línies frontals plenes d'activitats aquí a la Rambla de Can Ros i també al carrer Jacint Verdaguer, acompanyat de dos grans núvols de colors, un a la plaça Narcís Lunes i un altre aquí a la plaça 11 de setembre. I per acabar, la pregunta del dia: què fa un llit com aquest a la Rambla de Can Ros?